Aviam, ens esperarem una miqueta, però abans... Hola, amiguets i amiguetes! Benvinguts a part 2 d'aquest capítol tan guai del bosc. Que tenim moltes ganes de saber la continuació. Doncs ara us la mostrarem. Ai, aquí porto hores esperant. Porto com a molt 2 o 3 hores esperant. Aviam si ve algú. Ai, que he arribat a temps. Hola, Clàudia. Hola, m'enfades. Ai, és que estàvem caminant hores i hores per arribar a aquest bosc. Ui, que guai que és. Jo em quedo aquesta caseta. Potser en aquesta miquets, Bueno, doncs em quedaré aquesta, sí, jo quedo aquesta. Que vindran més amiguets teus? Doncs sí, mireu, ja m'imaginava jo que hi vindrien més amiguets. Hola! Ai, jo no sé quina quedar-me, oi, te'n quedaré aquesta. Jo sóc la Lili. Ai, que jo no m'he presentat, sóc la Clàudia. Hola, jo sóc la Lila, que us en recordeu de mi? Hola, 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 hola. Ai, jo no estic dudant, jo em quedo aquesta. Oh, aquesta que guai. Del color verd, que és el meu preferit. Oh, jo vull que d'aquella. Quina sort que he tingut, amiguets i amiguetes, que jo sóc el Mario. He tingut molta sort, sabeu per què? No sabem per què. Doncs perquè volia aquella casa i m'ha tocat. Que bé. I què veniu a fer aquí? Doncs mira, és que els hi hem dit a un amic meu, pingüinet. Ah, sí, Lila? Tu tens un amiguet pingüinet? Doncs sí, i ens ha dit que podíem venir a acampar. I cada un ens ha construït una casa. Ah, que guai! Ai, potser és molt de nit? No, potser que us n'aneu a dormir. Sí, jo m'aniré a dormir. Al pròxim vídeo veureu com ens despertem i com trobeu tota la fantasia. Perquè m'han estat explicant tots els nostres amiguets que no han vingut que aquest bosc és màgic. No en tinc ni idea. Jo no crec en la màgia. Però ja ho descobrireu. Bueno, i ara ens anem a dormir. Bueno, ara ens estem dormint. Adéu, que tinguem una bona nit. Adéu, amiguets, fins a la part 3. Molts petons. Jo també me'n vaig a dormir.